Per si no ens coneixeu, som la Tere i en Jordi i en aquesta ocasió estem recorrent Gran Bretanya amb la nostra furgó. Si us agrada viatjar i descobrir llocs amb encant, seguiu-nos i veniu a fer el camí amb nosaltres. Avui creuem el més nou dels 3 ponts que creuen el riu Fort, des d'on veiem el Fort Bridge i el Fort Road Bridge. Acabem d'arribar a Culross. No sé si ho dic bé, però s'escriu Culross. És una de les ciutats més maques, diuen, d'Escòcia. No, estic explicant on estem. Que estem arribant a Culross. És una ciutat mitjaval i pinta molt bé. Anem a buscar edificis xulos. Arribem a Culross, un poble i antic burg real, a la costa d'Escòcia. Un burg era una fortalesa o assentament fortificat, sovint construït per senyors feudals per protegir els seus territoris. George Bruce, convertit en un ric mercader, va ser l'inventor de la mina de carbó submarina i es va construir a finals del segle XVI aquesta elegant mansió anomenada Culross Palace. Tot i que no és un palau ni va servir de residència reial, aquesta petita mansió és un dels edificis més emblemàtics de Culross, on es conserva bona part de la decoració original del segle XVII. La primera impressió que tenim al posar els peus en aquest poble és que aquí el rellotge es va aturar fa molt de temps. Culross és un dels pobles més ben conservats d'Escòcia del segle XVI i XVII, amb molts edificis i carrerons que daten d'aquella època. No podia ser d'una altra manera. S'està posant a ploure. Recorrent els seus carrers, arribem a Mercat Cross, que ha estat escenari de moltes pel·lícules, entre elles Outlander i el Postscript. Són maques aquestes cases, molt. Anem a veure l'abadia? Ens trobem ara a l'abadia de Culross. Es tracta d'una abadia cistercenca del segle XIII. L'antiga església abacial d'aquella època es conserva com a església parroquial de Culross. Estem a l'interior de l'abadia de Culross. Perquè aquestes esglésies tenen com una sala d'estar o de jocs pels nens.
El més imponent de tots els sarcòfags és el de Sir George Bruce i la seva dona. Les figures agenollades representen els seus 8 fills. Com es diuen? Els Keplis. Keplis? Borra això. Què, Tere? Què ens has de dir d'aquests cavalls? Són uns cavalls de 30 metres d'alçada, pells d'acer inoxidable. Ostres, no me'n recordo ara, un tal Scott, em sembla que era l'arquitecte. Representen l'aigua. L'aigua, amb la mitologia escocesa, es ve representada per cavalls, llavors representa això. I al mateix temps és un homenatge als cavalls del món agrícola, no? Dels seus treballs i del seu esforç. Són molt xulos. Escolta, què són? D'acer inoxidable? Sí. Guai. Anem a veure? Els kelpis sovint prenen forma de cavall i poden transformar-se en humans per enganyar i arrossegar les víctimes sota l'aigua. El mite servia sobretot per advertir dels perills de les aigües profundes. Estem davant del Falkirk Well. Bé, això és una mena de maquinària que s'han inventat per salvar els desnivells que hi ha entre canals, per si passa un vaixell pel canal de dalt, per portar-lo al canal de baix. És una maquinota que el baixa. Aquí hi ha un canal i aquí hi ha una enclusa que si obren la comporta de l'enclusa, el nivell d'aigua s'equilibra, diguéssim, amb el que hi ha aquí baix. Que ara anem a veure, el llac. Bueno, no és un llac, això és un canal. La Falkirk Well és un espectacular ascensor de vaixells a Escòcia. Connecta el canal Forth and Clyde amb el canal Union. Inaugurada el 2002, és l'única roda giratòria d'aquest tipus al món i pot aixecar embarcacions d'uns 24 metres amb un sol moviment, utilitzant molt poca energia gràcies al seu disseny d'enginyeria únic. No tan sols és considerat una obra d'enginyeria, sinó també és una obra d'art. D'aquí que sigui un dels llocs més visitats pel turisme.
Bueno, no sé, quines persones. Són 3:45. Això no és sopar com les persones. Quines persones? Les franceses, europees de no sé on. Però tot s'ha de dir que ens heu jalat un bocata petit. Claro, perquè volíem veure moltes coses i no donava temps a fer tot. Bueno, doncs vinga, anem a fer una menjadeta. Què fas? Salmó amb mongeta. Uau, així, mongeteta. Apa, som-hi. Estem al llac Lomond, a Escòcia. Començarem a pujar cap a les Highlands a poc a poc. Poc a poc. De moment, al llac Lomond. Una tarda xula, escocesa, amb núvols. Què tal, el dia d'avui? Bueno, mira, amb paraigües. Ostres, Amb paraigües. que plugeta fina. Fina. Però va Està fer. plovent tota la nit, quasi. Però el primer dia, jo crec que ens aixequem plovent, Sí, no? sí, altres vegades havia plogut una mica a la nit, però després al dematí ja res. No, bé. I avui, i es preveu tot el dia així. Sí. Però bé, és una pluja agradable. Avui tenim molta ruta de carretera i I cap amunt. cap amunt. Vinga, Apa. som. Bueno, deixem el llac Lomond. Adéu, Lomond. No sé ben anar. Adéu, Lomond. Les ovelles passen de tot, eh? Xirimiri, xim. Però mira quins bassals que hi ha, eh? Sí. Uah. Els bassals de la carretera. Sí, és una pluja fina però constant. Mira, sí. Uau. Plot. Bueno, continuem. La pluja ens dona una treva i de camí cap a Aberdeen emprenem la Old Military Road, una carretera amb un paisatge espectacular. Fins a arribar al punt més alt, anomenat Cairn Old Mount. Tot i el vent que bufava, el Jordi no va dubtar en sortir per capturar unes imatges que realment valien la pena. Forma part d'una xarxa de rutes construïdes al segle XVIII per l'exèrcit britànic després de les revoltes jacobites, per poder controlar millor les Highlands, permetent moure tropes ràpidament. Sortim del càmping de Tarland, són les 5:15 de la tarda i anem a donar una volteta. Anem a veure què tal, si trobem un poblet per aquí a prop. Maria Teresa, on vas tan decidida? Aquí hay localitzat a les Has trobat les meves? Ai, por favor. Por favor. No, primer dia farem una plaça. Oi, quina por em fas. Bueno, de fet estem a un poble que es diu Tarland, que és on passarem la nit, aquí al càmping. I aquest és un memorial... Què és un memorial, Tere? De la guerra? Memorial de la, segurament de la Primera o Segona Guerra Mundial. Les cases són autèntiques. Mireu, aquesta casa d'aquí davant és de pedra, eh? Bé, ja hem trobat l'església de Tarland.
Què, Tere, com quedem? Com es diu aquesta església? Sant Moulach Church. Sant Moulach va ser un missioner irlandès que va jugar un paper clau en portar el cristianisme a Escòcia, sobretot a les comunitats pictes, que eren els pobles que vivien al nord i nord-est d'Escòcia aproximadament entre els segles III i IX. I vàrem acabar el dia recorrent un petit sender tot florit prop de l'església. En aquest capítol hem deixat el Lauder Camping i ens hem dirigit a Culross. Després hem vist la Falkirk Well, hem vist els Kelpies i hem acabat a Tarland per la Old Military Road. I en el proper capítol arribarem a Aberdeen, la ciutat de granit. Castell que està en runes, però bueno, no s'ha de pagar, és gratis. Visitarem el Dufus Castle. Passejarem per l'Ossiemur i acabarem a la platja de Cullen. Ens acompanyeu?